una representació que des de que Jaume I va conquerir aquesta ciutat en el segle XIII i va implantar moltes de les litúrgies que venien del nord i de les tradicions i de les costums, evidentment se va implantar així una representació al voltant de Nadal, una representació paralitúrgica al voltant del naixement de Crist i no solament la Sibil·la, sinó una altra celebració que era l'Ordo dels Profetes, que està molt vinculada a la Sibil·la. N'hi ha moltes tradicions que hem perdut, però la Sibil·la pot ser una de les més significatives i tenim una documentació suficient per poder-la retraure-la. Però el més important de tot és que la mateixa societat participe. Des que va entendre la iniciativa de fer-la, un dels objectius principals era implicar a tots els que poguérem perquè això ens adonàrem que era de tots. El fet de tornar a fer el Camp de la Sibil·la és una empresa que Capella de Ministrers ens va proposar a tots els que estem aquí presents en aquesta taula i alguna gent més, com ha sigut la Universitat de València, per tal de crear en aquests moments difícils la il·lusió de que tenim un patrimoni que posant-lo a la llum ens pot fer i ser millor a tots, millor totes com a persones, però també reconèixer-nos un poc en el nostre entorn i començar un treball d'autoestima i de responsabilitat en la preservació de les nostres tradicions i de la nostra cultura. En aquest concert, Capella de Ministrers farà aquesta interpretació de la Sibil·la amb la reproducció dels instruments que tenen els àngels de la catedral. Ens ha fet pues, ser més responsables i compartir, com deia, moltes més coses que ens tenen que obligar a mantenir la nostra cultura, les traduccions, les recuperacions, no tan sols pictòriques, sinó també del fet moral de recuperar aquestes tradicions i aquesta manera que tenia històricament de veure la Iglesia i de transmitir el que era la seva doctrina a través de representacions, a través de fer comprensible a la gent i el que era el missatge cristià. Tot això que durant els segles ha esdevenit en un gran patrimoni musical com el que té esta catedral, estem treballant per a posar-lo a la llum i que se va crear una coral catedralícia que permanentment està interpretant obres que estan en els arxius de la catedral. Estos xicotets fets, el fer aquí, que algun dia també recuperarem, el que va ser el misteri assumpcionista, esta idea un poc de la vida cultural que ha sigut tan important històricament, sobretot entre el Renaixement i el primer barroc, pues és una de les fites en les que estem col·laborant, volem col·laborar i en les que hem trobat realment un element importantíssim que ha sigut Capella de Ministrers i el seu director, que com a musicòleg i músic està sempre incitant-nos a que aquestes coses tornin a veure la llum.